Deia, frases que ens poden inspirar per començar aquesta jornada abans de la inauguració oficial. Una altra frase, de vegades has d'oblidar el que sents i recordar el que mereixes. Això ens ho diu la Frida Kahlo, pintora. Una altra, un dels grans riscos de la vida és mai atrevir-se a arriscar-se. Oprah Winfrey, aquesta és del meu sector, Bueno, però més potent, periodista, presentadora de televisió, productora, bueno, aquesta té un imperi. Una altra, l'economia del país la suportem les dones i ens mereixem un colideratge. L'Anna Mercader, presidenta d'honor de l'Observatori Dona, Empresa i Economia de la Cambra de Comerç de Barcelona. I aquí també podríem afegir colideratge i lideratge, també. Sabem dels beneficis que suposa integrar les dones en les organitzacions, en les empreses, no cal que ens ho diguin, també tenim estudis que així ens ho demostren, però com sabeu tenim molta feina a fer encara. Molts obstacles que ens trobem, per tant això és una feina d'entre totes i tots. Aconseguir la igualtat i la plena participació realment en la presa de decisió, en els llocs de decisió. I d'aquí neix Women Evolution. Us explicarem una miqueta què fa Women Evolution, per què ha nascut, per què som aquí. Doncs bé, és en el marc d'aquest context que us estic explicant, aquesta voluntat d'incidir en la transformació de la societat, creant espais d'informació, de coneixement, de networking, fer visible i promoure aquest lideratge, aquest talent de les dones en les organitzacions. I a més, Women Evolution té una clara vocació social. Integra 4 dels objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides, objectius, com sabeu, que passen per promoure la igualtat, la salut, la diversitat, el benestar de les dones, la col·laboració amb els agents actius, tant públics i privats, per potenciar justament aquesta evolució de les dones. I d'aquí el lema de Women Evolution, la nostra missió, la teva evolució, we. És crear xarxa, perquè això és un treball, com diem, conjunt. Ajudar a les dones a evolucionar en tot el seu àmbit, no només professional, també en el seu àmbit personal. I com veieu, el missatge d'aquest Women Evolution, que celebrem aquí a Girona, aquest títol d'aquest congrés traspua tots aquests missatges, aquests interessos, que és el Evolution and Grow. Aquest treball conjunt d'apoderar les dones a través del coneixement, la salut, el networking i la tecnologia. Molt bé, doncs dit això, aquesta idea inicial que ens situa on estem en aquest congrés i què estem fent aquí, passem a la inauguració oficial. Comptem amb 3 dones que són referents, que són excel·lents, compromeses amb aquest empoderament i talent femení. És un honor que ens acompanyin en aquesta inauguració oficial. Per tant, dono primer la paraula a la senyora Anna Albar, directora del Parc de Recerca i Innovació de la Universitat de Girona. Gràcies, Anna, per acompanyar-nos. Endavant. Se'n sent? Ara sí. Bueno, gràcies per ser aquí, gràcies per venir al Parc Recerca i Innovació i per ser en aquesta primera edició del Women Evolution Girona. I jo abans li comentava a la Marina que avui em permetré segurament explicar-me una mica per explicar el per què som al parc, perquè aquest esdeveniment es fa avui es fa aquí al parc i no és per casualitat, sinó perquè, com ens han explicat fins al moment, com sabeu, és a dir, els valors, els motius del Women Evolution són també els objectius i els projectes innovadors o les línies estratègiques del Parc Recerca. Per tant, sí que em permetré dir-vos el parc de qui és, qui som, què fem, per què estem aquí. El parc és una iniciativa de la Universitat de Girona que no sola, sinó que acompanyada, i molt ben acompanyada, va decidir fa temps que havien de millorar moltes coses o que havien de millorar, que s'havien de potenciar moltes coses del tot necessàries per un millor funcionament de l'economia gironina. Llavors ja sabem, sempre s'ha dit que la relació universitat-empresa és del tot
insuficient, que s'ha d'incrementar, que s'ha de potenciar, que el contacte universitat-empresa aporta molt a l'empresa i aporta molt a la universitat i que, per tant, d'alguna manera s'havia d'augmentar la transferència. Quan fa molts anys es va crear aquest projecte, el projecte que en aquell moment era part científica, avui és part recerca i innovació, però exactament és el mateix, el motiu, l'objectiu pel que es va crear és el mateix, el que es pretenia i el que es pretén avui és millorar la transferència de coneixement, de tecnologia i de talent. Val? Estem convençudes, després d'una colla d'anys, que no han sigut pocs, que això s'ha aconseguit i que el fet de conviure en un mateix espai, la universitat amb els grups de recerca, amb institucions com la Fundació Girona Regió del Coneixement o la Fundació Innovació i Formació, que segueix insistint en la formació continuada. Aquesta convivència amb altres institucions capdavanteres o grups de recerca, ja sigui ICRA, ja sigui Diputació, amb Sumar o amb altres organismes, amb les empreses, que són moltes les que hi ha al parc, són de diferents sectors, de diferents tamanys, de diferents tipologies, però que totes treballen amb un objectiu que és recerca, innovar, avançar, millorar. Val? Per tant, el fet de conviure en un mateix espai ha facilitat aquesta relació i ha fet que aquestes sinergies, aquests projectes compartits ajudin i provoquin que l'economia de Girona evolucioni i segur que ha evolucionat de manera molt diferent que si en el seu dia no s'hagués projectat el projecte per recerca i innovació. Aquest és un dels fets fonamentals pel que es va crear el parc, acompanyat d'altres, és a dir, a més el parc té un clar objectiu, una pretensió, i és potenciar l'emprenedoria i l'emprenedoria innovadora i tecnològica o que sigui intensiva en tecnologia. Llavors, des d'aquí, no només hi ha uns espais que són unes instal·lacions que poden ser sofisticades i poden permetre iniciar una activitat empresarial amb uns recursos més limitats perquè podem compartir entre tots, sinó que desenvolupem programes de formació, d'acompanyament, de tutoria, de mentoria. Es va fer la primera edició del curs de Business Angel Girona, que ajuden després al finançament al bancari o l'alternatiu al bancari per nous projectes. I per tant, aquest segon objectiu és també un fet clau o un fet fonamental en el desenvolupament del que és pròpiament l'economia de Girona. I per últim, sí que hi ha un altre punt que fa interessant que el Women Evolution i que facilita o que d'alguna manera era pràcticament obligat que el Women es celebrés al parc és el fer xarxa, el fer relació, el fer networking. El fet de fer xarxa provoca automàticament sinergies, provoca automàticament un creixement exponencial en el sentit de la inspiració. I per tant enteníem que si la primera edició es feia a Girona s'havia de fer al parc. Val. Jo donant aquesta breu pinzellada sí que us volia dir que molt benvingudes al parc, que m'agradaria que coneguéssiu, les que no coneixeu, el projecte Parc Recerca i Innovació, que us hi endinseu, que el conegueu, perquè nosaltres tenim la intenció i la voluntat de que aquesta xarxa que es fa entre les empreses del parc i els grups de recerca i institucions de recerca o instituts de recerca s'ampliï a totes aquelles empreses que esteu a Girona, que teniu temes de recerca i d'innovació que us poden interessar i que us podria segurament impactar positivament. No tinc res més a dir-vos, desitjar que aquesta jornada sigui inspiradora i que per l'any que ve, per l'any 2025, us reserveu ja la data per fer la segona edició del Women en aquest mateix espai, al Parc de Recerca. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Albar, bueno, ho hem apuntat això, Lídia? Has apuntat per l'any que ve tornar aquí al Parc de Recerca. Moltíssimes gràcies, directora. I ara doncs donem pas a la presidenta del Comitè Científic de Women Evolution, la doctora Marina Geli, que també serà un plaer escoltar-la. Gràcies. Molt bon dia a tothom. Esteu aquí també benvinguts. Alguns no gosaven entrar, però no. Nosaltres no som sectàries, no, us asseguro que volem transformar en vosaltres també, i aquest és un element molt important. Per tant, avui realment primer una cosa personal, que és que em fa molta il·lusió traslladar el Women a Girona.
perquè crec que Girona explica molt bé el que estem fent avui, que va començar el 19 a Barcelona i SADE, a Sant Cugat, després va traslladar a Madrid i ara a Girona. Per què Girona? Perquè ja sabeu que jo sempre explico que jo entenc Catalunya com la Catalunya ciutat, com la Catalunya de les xarxes de ciutats i pobles. Jo crec que aquesta és una idea que ens acosta i que a més té una perspectiva de gènere femení molt interessant. Per tant, estic molt contenta d'iniciar aquesta aventura. Veig que hi ha hagut molta resposta de moltes dones que ens veiem des de fa temps ja en les agendes de Sant Cugat, no? Però també dones noves, diríem, que estan aquí, gironines, que formen part d'aquest univers de dones empoderades o que volen també acompanyar d'altres. Segona, permeteu una metàfora, que avui no me'n puc estar, del Narcís Monturiol. Les dones volem deixar de ser submarins. El Narcís Monturiol és el que dona nom a aquest edifici. Era un enginyer del 19, no? Figuerenc, no? Empordanès, com moltes de vosaltres segurament coneixeu Girona també, perquè moltes degueu venir a zones de Lleure a l'Empordà o a totes les comarques gironines, no? Però és cert que en el món que estem, amb lideratges testosterònics, que ja no cal que cada dia se sumen més, no? Només cal pensar entre el Putin, el Netanyahu i el Milei i el Trump, diríem, per posar-ne 4, perquè en trobaríem molts també propers, no voldria entrar en coses que no em toquen. Però en aquest món és molt més rellevant del que pensem el que farem avui. Molt més rellevant, perquè curiosament, des de fa tots aquests debats que anem fent, amb moltes dones que expliquen les seves experiències des de molts àmbits, no? Dones empresàries, emprenedores, dones autònomes, dones professionals, etc., dones acadèmiques, és a dir, barregem dones diferents, encara segurament hauríem de barrejar-nos més, i aquest és un altre objectiu. I des del comitè científic, aquest programa, que sempre anem vetllant, parla de quins són els elements de lideratge perquè sigui efectiu, el lideratge femení efectiu, diríem. Perquè hi ha condicionants externs que hem de vèncer. Després de la meva ponència posterior intentaré identificar. Hem fet un salt qualitatiu extraordinari en formació, però en canvi encara resten elements importants que són de context, no? Però nosaltres volem discutir els coms del lideratge transformador. Hi ha un element que sempre ha estat un fil conductor com a comitè científic, que és, sense benestar no hi ha lideratge equilibrat, ni efectiu. Perquè nosaltres no som ni binàries ni trinàries, no volem decidir només tenir una vida professional plena. És així, això. Volem tenir una vida personal plena, una vida familiar en plural plena i una vida professional plena. I sabem que aquests equilibris fràgils que a vegades la perspectiva de gènere masculí no contemplen, és l'únic camí. És l'únic camí. I aquest és un fil d'evidència científica, que és el que jo ajudo, acompanyo a la Lídia Codinacs i a la Maria Freiria en aquest comitè científic format per moltes dones. Ara per aquest congrés està format per 4 dones, per 3 més, 4 més que els voldria esmentar, 3 més, perquè també l'hem gironitzat i això també cada lloc anem i per de l'any vinent a Girona ja incorporem noves persones de l'àmbit gironí. La pròpia Anna Alvar ha format part del comitè científic, la Maria Díaz, perquè sabeu que també venim a l'UDG, perquè fins ara era SADE, doncs el nostre company de viatge, i l'Elvira Bisba, que és la vicepresidenta del Col·legi de Metges de Barcelona. Per tant, ja el gironitzarem més, però aquestes dones vam considerar que era molt rellevant no perdre el fil conductor del que ens ocupa avui, que és apoderament de les dones a través de què? Del coneixement. Amb això, curiosament, les dades que presentaré, tenim més formació, ara parlo generacionalment, estic dient ara, és veritat, si segmentéssim amb una part de les dones migrades que s'han incorporat, això segurament encara hem de continuar formant a dones que no han tingut les mateixes oportunitats ni tampoc les mateixes facilitats que unes cohorts generacionals que són les nostres, no? I les nostres filles han tingut en formació, estic parlant, en formació, però no en benestar. Les dades ens diuen que les dones tenen pitjor autopercepció de la seva salut.
precisament en part amb aquests equilibris fràgils, i perquè la cura de la criança o la cura de les famílies, dels dependents, encara recau molt entorn, excessivament entorn de les dones. Per tant, el segon element és salut i benestar. És a dir, sí, coneixement. Nosaltres tenim talent, ens hem format, tenim coneixements, en plural, diríem, de tot tipus, volem i treballem per la salut i el benestar, no volem quedar del marge de la tecnologia, en tots aquests debats, però les dades ens diuen que hi ha molts més homes que dones en l'àmbit de la tecnologia. Però, en canvi, quan analitzem dades sobre l'efecte del TikTok, per posar un exemple, a les nenes, perquè són nenes o adolescents joves, té un efecte pervers. Perquè jo insisteixo, la mirada plural ha d'estar també en la tecnologia, tant directiva com d'usos. I aquest és un element que no l'hem deixat mai, que és la tecnologia. I finalment, com ho farem tot això amb el que fem avui? Estem totalment convençudes en el networking, perquè aquí també hi ha un element, ahir veia ballant aquell rock dur, aquest el Milei, com a exemple del paradigma de per què la gent vota, aquests perfils perquè es voten, no és que no els votin, diríem. Curiosament, perquè ens ho hem dit moltes vegades, i per això també és veritat que les dones estan menys en els àmbits directius, i avui també ho discutirem al llarg d'aquesta matinal, però també és veritat que ens fa una mica diríem, d'anticossos el poder que se'ns ofereix. Però hem de dir que sí. Hem de dir que sí. No per convertir-se en Mileis, per dir-ho així, que és la tentació, és a dir, ens volen convertir en uns patrons directius o de poder que no som, De patró, no culpabilitzo els homes, de cap manera. Estic parlant de patró masculí, de patró de gènere, diríem, perquè això no és biològic, diríem. Bueno, en fi, segurament hi ha algun element, però molt marginal, en termes d'evidència científica. Això és clarament epigenètica, és social, això, són determinants socials. Per tant, el networking i els lideratges cooperatius són els elements molt importants que avui discutirem i de debò, moltes gràcies. Res de Monturiol, el Monturiol va fer moltes coses, ja ens entenem. Acabo amb la metàfora de volem sortir a superfície, estem ja a la superfície, en tots els àmbits volem compartir el nostre talent. Moltes gràcies. Gràcies, doctora Geli. Sempre és un plaer escoltar la doctora perquè ens sacseja i fort. I després també tindrem l'oportunitat d'escoltar-la en una altra ponència. I ara també clou aquesta inauguració oficial la senyora Gemma Geis, vicealcaldessa de Girona, primera tinent d'alcalde, regidora de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Barcelona. També moltíssimes gràcies, senyora Geis, per acompanyar-nos. Bon dia. Bon dia a totes. Bon dia a totes, òbviament a la presidenta del comitè científic, a totes les persones que formen part del comitè científic, a moltes amigues i conegudes que tenia aquí, també a les regidores i diputada, la senyora Paneque i a la Cristina Cot. La veritat és que és un honor estar avui aquí, és un goig, i jo pensava què podia dir avui també aquí, no? Clar, jo quan vaig fer la meva primera estada de recerca, que vaig anar a Florència, m'acabava de casar, tenia 25 anys. I les meves amigues no van entendre que deixés el meu home i m'anés a fer una estada de recerca a Florència, era mal vist. La meva sogra vaig tenir molta feina encara, a fer-li entendre que jo no deixava el meu home, sinó que m'anava a fer una estada de recerca. Jo ho explico perquè sembla lluny, però no està tan lluny tot això. I les meves companyes no entenien què estava fent. La tercera estada de recerca vaig deixar la meva filla, que tenia 2 anys, doncs un parell de mesos, que anava i tornava cada setmana. Jo no sóc una mala mare per haver fet això. I he hagut de lluitar molt de temps per sentir-me una mala mare per haver fet això. I he tingut la sort de tenir un company, i per això els homes són els nostres còmplices, de que entengués quin era el meu camí. Com ell, que té una empresa, diguem-ne, i jo també tinc la part de dona, que dona suport a un emprenedor perquè compleixi els seus somnis, i ens hem anat complementant amb totes les dificultats. Però fa 20 anys era una mica inaudit casar-te amb una persona a Girona, que sempre a Girona a vegades té aquesta visió encara més tancada, menys cosmopolita que altres llocs, amb una parella de Banyoles, i que agafi la jove i digui que se'n va 4 mesos a fer una estada a l'estranger.
Això és lluitar contra moltes realitats, moltíssimes. Per tant, aquesta és una realitat també quan parlem de les dones investigadores, perquè jo estic aquí, però soc professor a la Universitat de Girona i diguem-ne, i per tant la política ha vingut després, però estic donant classe, per tant és el meu sentiment, hem hagut d'evolucionar molt i hem hagut de lluitar molt. I l'altre dia deia a les meves alumnes a classe, no? Quan parlem de liderar, que aquests darrers 2 anys doncs, hi he pensat molt, i segurament vosaltres ho compartiu amb mi, quan es parlen de liderar vol dir sentir-se sol. Els deia als meus alumnes que no tinguin por de sentir-se sol. Quantes de vosaltres us sentiu soles? No hi ha cap manual que et digui com fer solucionar allò. No n'hi ha manuals. I et sents sola i segurament estàs molt ben acompanyada perquè tens unes amigues, perquè tens un entorn, però t'acabes sentint sola. I per tant jo crec que reivindico el fet de sentir-se sol com aquest procés de lideratge perquè pateixes, diguem-ne, no? I algunes me diuen que sí, i jo per tant reivindico això. Segon, reivindico les xarxes. Les xarxes. Jo no ho he fet mai públic, però quan estava a París ja va sortir una portada al diari però no sabien que era jo. Vaig patir un cas d'assetjament sexual a la Universitat de la Sorbonne, al centre on estava estudiant. És la primera vegada que ho explico públicament. I vaig conèixer unes companyes universitàries d'allà, de diferents llocs, òbviament de l'estat espanyol, perquè estàvem al Col·legi Espanya, i ho vam denunciar-ho. I vam fer un protocol, i vam canviar la pàgina web de la ciutat universitària de la Sorbonne. I en algun diari, quan parlava una frase, era la meva sense que sortís el nom en els darrers anys. I vaig tenir una gran sort de tenir una xarxa de companyes que m'entenguessin i em donessin suport. Per tant, la xarxa és un dels altres elements importants. Com deia que ens sentim soles, el que necessitem és tenir xarxa. La Marina Geli per mi és una de les meves xarxes. I és un punt de coherència, perquè ella el que reivindica ho fa, que aquesta és una altra. Fer xarxa no vol dir fer xarxa, sinó vol dir fer xarxa a la teoria i a la pràctica, no? I per tant, diguem-ne, és d'aquests referents que tenim, i segur que en tenim totes, de que ens ajuden a fer xarxa i com a dones la necessitem. I en els moments difícils és quan més fa falta fer xarxa, el no jutjar, l'acompanyar, el ser-hi, diguem-ne, no? Jo crec que això és molt important. El tercer, és que aquests temps he estat pensant molt sobre aquestes coses, el tercer, les habilitats. Les habilitats en els equips són molt diferents amb una dona i un home. Les dones cuidem més segurament els nostres equips. Jo els equips que he tingut sé molt bé cada persona què fa, on està i com està. I me'n preocupo. I potser han passat 2 anys, no hi parlo molt, però sé com estan. El cuidar les persones forma part d'aquesta manera de fer també més nostra, no? Que també molts homes estan entomant aquesta manera de fer. Per tant, aquestes habilitats. Hi ha algun estudi que deia, i a mi em passa a vegades, parles molt ràpid. Però és que està estudiat perquè parlem ràpid a vegades les dones. Perquè ens costa molt aixecar la mà i poder parlar en una reunió. I com que ens costa molt aixecar la mà i poder parlar en una reunió, quan parles més ràpid. I les dones que han tingut més poder a vegades parlen més a poc, perquè ningú els està atropellant quan estan parlant, sí o no? I llavors hi ha una altra cosa, que aquests dies també ho deia, no? I a més, jo tinc amigues que pensen xarxa, que pensen molt diferent que jo. És a dir, una altra cosa és la pluralitat de les xarxes, que no té que ser gent que pensi igual que tu. És igual, no passa res. Però reivindico també, i a vegades passa, és que tens molt caràcter. És que tens geni. És que t'enfades molt. No. Un home quan fa això és lideratge. I ho dona quan té clar quina és la seva línia vermella i què pensa acceptar i no pensa acceptar, llavors resulta que aquella dona o és histèrica, o té mal caràcter, o té no sé què, no sé quantos, no? I això no pot ser així, diguem-ne. Per tant, llavors jo crec que estem en un moment molt ascendent, que també jo dic, també hem de corregir alguna cosa. Jo explicaré una anècdota. El meu pare fa poc, un dia vaig sortir a la televisió, el meu pare coneix la Marina, un taller de mecànica industrial, des dels 6 anys treballant, per tant, persones que no han estudiat molt, però que m'han ensenyat molt més que altres persones que han estudiat molt. Un dia vaig sortir a la televisió i em diu, un missatge, em diu, Gemma, et puc dir una cosa? Jo dic, sí. Diu, ha sortit molt guapa. Doncs vaig a començar a preocupar si el meu pare, com a dones, veu la seva filla, la veu guapa, i envia un missatge com de permís, no? Per tant, jo també soc d'aquest feminisme, que m'agrada aquest feminisme integrador, perquè al final també sembla que els homes hagis d'anar amb un notari per tenir una relació, diguem-ne. Per tant, aquest feminisme una mica integrador jo també el reivindico, perquè no pot ser els homes, per dir que t'han vist guapo un dia, han d'enviar el missatge al teu pare, a veure, no acabem d'anar bé. Per tant, jo també crec que aquest espai és un espai d'aquest feminisme integrador, d'aquest feminisme que totes ens sentim còmodes. Per tant, jo estic molt contenta que hi hagi aquest acte, em podré quedar l'estona que em podré quedar, i sobretot a l'àmbit també és, i finalment, parlava això del lideratge, que és sentir-se sol,
de crear xarxa, també el fet aquest de les habilitats, no? De no deixar-nos perdre les habilitats. Hi ha una pel·lícula molt bona de la Isabel Clara Simó, que era la pel·lícula de la Judit Collell, que era Dones, no sé si l'heu vista, que hi ha un moment, a mi m'identifica molt, que hi ha un moment que ella està en una reunió amb molt de tensió, marxa de la reunió, arriba al lavabo, es posa a plorar. Jo sempre dic, l'Obama també plorava i no passa res, no? Doncs, es posa a plorar i després, diguem-ne, surt, no? I quantes vegades ens ha passat moltes vegades, diguem-ne, no? Per tant, és aquesta xarxa, és aquestes habilitats de no canviar-los amb aquesta suma, tampoc de perquè siguem dones, de posar en sospita tot el que està al nostre entorn, sinó de sumar, no? Jo la veritat és que estic molt contenta d'aquest congrés, crec que a Girona ens fan falta també espais com aquests, perquè la Sílvia també estarà d'acord amb mi, segurament la Cristina. A Girona encara les dones no tenim la visibilitat en molts espais, vas a moltes reunions i tots són homes. I necessitem també que les dones doncs, també vagin prenent, o la Judit, llocs de decisió, necessitem referents com la Judit. Dones per explicar per què moltes vegades podem fer referències a les frases dels homes. Perquè els homes han estat estudiats i sabem la vida dels homes. I en canvi de les dones necessitem començar a tenir també estudis de les dones perquè puguem conèixer la meva filla, no? Puguem conèixer història de dones reals per poder també mirallar-se. I aquí encara estem una mica endarrerits. Per tant, que jo crec que espais com aquests són llavors perquè totes aquestes coses que compartim, independentment del que pensem, segurament ens uneixen i que la societat és més rica si les dones també es poden desenvolupar cadascuna a la seva manera i amb la seva llibertat. Per tant, sentiu-vos molt benvingudes a Girona i és un èxit que podeu fer aquest acte aquí. Moltíssimes gràcies.